Hola, bona tarda. Si us sembla bé, comencem. Com cada dimarts, la CUP Crida Constituent estem aquí per intentar explicar aquelles qüestions que considerem principals i importants de la setmana. Com entendreu, volem incidir una mica més en algunes de les conclusions fruit de l'anàlisi fet en un procés assembleari de la CUP Crida Constituent i de totes les organitzacions que en formen part, un procés assembleari que va començar al setembre amb una ronda d'assemblees obertes que van fer arreu del territori, que va culminar aquest cap de setmana amb un Consell Polític més Grup d'Acció Parlamentari que es va celebrar, com sabeu, a Palamós. Com ja hem explicat perdoneu, aquests dies, entenem que l'anàlisi que fem en un primer moment o principalment és que el mandat de l'1 d'octubre que la CUP Crida Constituent reivindica i que entenem que existeix és el de la unilateralitat i la desobediència. La unilateralitat i la desobediència com a úniques vies per exercir el dret a l'autodeterminació. L'1 d'octubre i el 3 d'octubre es van consolidar o es va constatar que aquesta via desobedient als carrers i a les institucions van culminar en un moment que ens va acostar a la ruptura amb l'Estat espanyol. Vam aconseguir esquerdar el mur del règim, però fruit de la repressió de la maquinària de l'Estat i del cúmul de renúncies i accions de reculada dels partits que avui estan a govern, el que podem constatar és que la ruptura amb l'Estat espanyol no va culminar i, per tant, fruit dels aprenentatges i dels encerts i dels errors, entenem que el que cal és culminar aquesta ruptura democràtica amb l'Estat. Cal que canviem l'imaginari del fer república retòric i simbòlic per el fer ruptura, per culminar la ruptura amb l'Estat espanyol que ens ha de portar a l'exercici del dret de l'autodeterminació. Insistim, reivindicar l'1 d'octubre és assumir la desobediència institucional i popular com a element central de l'estratègia política. Per això cal una estratègia de mobilització i desobediència, insistim, per arribar a la ruptura amb l'Estat. Insistim, per culminar la ruptura amb l'Estat que obri les portes per exercir el dret a l'autodeterminació. I també a mode de potser d'aclariment, no? Com moltes vegades es diu, la CUP diu al govern i als grups majoritaris que donen suport al govern, al Parlament, que han escollit la via autonomista i que, per tant, en aquest marc, la CUP Crida Constituent no els hi pot donar suport ni en el govern ni en els grups parlamentaris que li donen suport, a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Però què és l'autonomisme? Nosaltres, després d'aquest any, de l'últim any, des de la tardor passada, llegim l'autonomisme com un acatament dels marcs imposats per l'Estat, el marc de l'autonomia, de la comunitat autònoma de Catalunya, alhora que els marcs imposats pels tribunals de l'Estat espanyol. I el que hem vist és que l'estratègia institucional de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana el que respon és a una via d'acatament de les institucions en aquests marcs imposats. La CUP no està d'acord amb aquesta via, no està d'acord amb aquesta estratègia i el que entén és que cal que teixim una estratègia fora de les institucions que pugui retornar al moviment popular a un moment de força i d'aliança important com el que vam viure el 3 d'octubre, que va més enllà d'independentistes i no independentistes. L'autonomisme també entenem que és el continuisme en les polítiques que s'han dut a terme a la comunitat autònoma de Catalunya en els darrers 40 anys, sigui les hagin dut a terme governs de Convergència i Unió o del mateix tripartit. Polítiques on les sobiranies i la capacitat de decidir són limitades. Polítiques que responen a la lògica de la vella política, la política dels despatxos. I la CUP no pot consolidar aquesta forma de fer política després del que vam viure col·lectivament la tardor passada. I finalment, no és una qüestió de república
o autonomisme. És una qüestió, la qüestió principal és la capacitat de decidir sobre les nostres vides, sobre les polítiques que es duen a terme en aquest país, o estar supeditats a l'estat espanyol, als tribunals i a les empreses de l'IBEX 35. En el darrer any hem estat pacients, el que hem vist és que no hi ha cap voluntat de ruptura ni amb l'Estat, ni amb els tribunals que representen, ni amb les empreses que són aliades, com hem vist, de la negativa de l'Estat espanyol a que aquest poble pugui exercir el dret a l'autodeterminació. El capital polític, la força i la legitimitat que expressa el seu moment àlgid, com deia, la vaga general del 3 d'octubre, ha estat malbaratada en aquest darrer any. El 28 d'octubre, l'acatament del 155 o l'abandonament de l'autotutela de drets com a via que considera legítima la via desobedient davant dels poders ha estat una via a la qual s'hi ha renunciat de forma insistent. Cada una de les accions que ha dut a terme Junts per Catalunya o Esquerra Republicana, sigui el Parlament o sigui el govern, el que fan és recular en relació a aquesta via. La via de la CUP Crida Constituent pels propers mesos passa, repeteixo, per una estratègia de ruptura democràtica amb l'Estat, fruit de l'aprenentatge dels encerts i dels errors de la tardor passada, un nou cicle d'organització popular i mobilització que condueixin a l'exercici del dret a l'autodeterminació i una via on la defensa dels drets socials, polítics i culturals, defensats per una amplíssima majoria d'aquest país, possibilitin que aquest poble sigui allò que la seva gent vulgui que sigui. Abandonar l'imaginari del fer república per el fer ruptura i així obrir la porta de l'exercici del dret a l'autodeterminació de forma real i, per tant, de la construcció de les sobiranies. L'anàlisi que vam fer sobre el Parlament i les majories parlamentàries del govern d'aquestes institucions, insisteixo, és que s'ha renunciat a l'embat amb l'Estat. El 21 de desembre ens dona un resultat molt clar. Hi ha legitimitat per continuar el pols amb l'Estat espanyol i el que s'ha fet ha estat tancar o intentar tancar fronts de lluita contra l'Estat espanyol i nosaltres no hi estem d'acord i per això no participarem d'aquesta estratègia i treballarem intensament per poder teixir una nova estratègia fora de les institucions que pugui recuperar la línia de l'1 i el 3 d'octubre. Traiem el focus del Parlament per recuperar aquesta lògica. En relació a com durem a terme aquesta no col·laboració i la no consolidació amb el govern i amb el Parlament, hi ha algunes qüestions clares i importants que ja hem fet públiques però que hi volem insistir. La CUP Crida Constituent no s'asseurà a negociar els pressupostos que presenti aquest govern perquè tots els indicis que ja ens han presentat, indicis propostes reals que ja s'han han posat sobre la taula, no responen en cap cas ni de lluny a la nostra estratègia, per tant, creiem que ni tan sols cal seure a negociar. I segon, el que farem és una tasca i un treball de priorització d'aquells temes que considerem que sí que poden ser importants, responent-nos tres preguntes senzilles sobre les propostes que puguin arribar aquí al Parlament o que la CUP Crida Constituent pugui impulsar. Ens preguntarem, darrere de les propostes hi ha una lluita transformadora protagonitzada per moviments socials? Ens preguntarem, darrere d'aquesta proposta genera una consciència de canvi, per tant, promou el discurs polític ideològic transformador? I finalment, la proposta té unes conseqüències reals i efectives per la majoria popular i treballadora? Contestant-nos aquestes preguntes, intentarem situar aquelles qüestions en què el subgrup parlamentari de la CUP participarà a través del vot, a través del debat, sigui en comissions o sigui en les sessions plenàries, i alhora no participarem de qualsevol proposta que no tingui una resposta positiva en aquestes preguntes. Si és una proposta de marc autonòmic, per tant, que no sigui transformador, si és una proposta que no té un moviment social, un col·lectiu, una plataforma al darrere que porti un canvi en la mirada d'entendre la política d'aquest país, no hi treballarem. Si són propostes que no comporten canvis materials i efectius,
canvis reals i efectius per la majoria popular i treballadora d'aquest país, tampoc hi participarem. Finalment, per acabar i fer una valoració sobre el Consell de la República, nosaltres, com sabeu, la CUP Crida Constituent no va assistir a la reunió on entenem que es va presentar el projecte del Consell de la República, perquè, primer, entenem que va ser o ha estat un espai mediatitzat, que s'ha volgut que estigui sota el focus de, i sota els flaixos dels mitjans de comunicació, i nosaltres entenem que participar de crear falses expectatives, falses expectatives en la lògica de la unitat de l'independentisme o falses expectatives en la lògica de construir una possible institucionalitat real, crec que no ens toca participar-hi. El Consell, creiem que no ens toca participar-hi. El Consell de la República, a dia d'avui, analitzant l'últim any i l'acció de govern i l'acció parlamentària que s'ha dut a terme pels partits d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, no respon a una coherència. Per tant, no és versemblant que el Consell de la República realment sigui un espai de contrapoder o un espai que obri un front contra l'estat espanyol per mantenir-hi el pols, sinó que pensem que podria ser una forma d'intentar camuflar l'estratègia d'acatament autonòmic que s'està duent a nivell intern, és a dir, al Parlament i al govern. Nosaltres creiem que és important traslladar la proposta estratègica que la CUP Crida Constituent ha decidit aquests dies, que és important traslladar-la a la resta de partits i entitats sobiranistes, Òmnium, ANC, CDRs, tant Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, però que això, aquesta estratègia desobedient que culmini amb una ruptura amb l'estat espanyol, s'ha de fer fora del focus mediàtic, que s'ha de fer de forma reposada, discreta, i que no cal que es participi de confondre l'opinió pública, i insisteixo, en falses expectatives en relació a la unitat de l'independentisme, com si la unitat de l'independentisme per si sol pogués realment aportar una ruptura amb l'estat espanyol. També sobre el Fòrum Cívic i Social, que per al debat constituent que avui s'ha presentat, tampoc en coneixem amb detall els seus continguts i objectius, però a dia d'avui, si aquest espai ha de servir o vol que serveixi per una mena de procés constituent, bé, la CUP sabeu que hem estat i som partidaris, evidentment, d'un procés constituent vinculant, popular, fet des de baix, però que aquest ha de tenir una prèvia importantíssima, que és culminar el trencament, la ruptura amb l'estat espanyol. Insisteixo, el trencament amb l'obediència al marc autonòmic imposat, el trencament amb l'acatament dels tribunals, de les sentències dels tribunals, i el trencament amb les empreses de l'IBEX 35, que ja sabem que estan totalment alineades amb fer front o participen de la negativa a l'exercici del dret a l'autodeterminació, però que alhora participen de forma activa i clara en la reculada de drets de les classes populars. Les empreses de l'IBEX 35 fan negoci amb aquelles qüestions importantíssimes per a la vida, amb l'energia, amb l'habitatge i amb moltes altres. I aquest govern no té cap intenció de trencar amb aquesta lògica. Nosaltres constatem que el projecte polític institucional dels partits de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana no passa per la independència ni per la sobirania. No passa per la ruptura amb l'estat espanyol. En el debat de política general ho vam poder comprovar. Vam veure com es votava en contra de mesures per fer front a la crisi habitacional i a la crisi de pobresa energètica que viuen les nostres veïnes i veïns, que es votava en contra d'un salari digne, que es votava en contra d'una banca pública que tots els partits independentistes portaven en els seus programes electorals el 21 de desembre, que es votava en contra d'una sanitat i una educació 100% públiques. I, a més, hem vist en les darreres setmanes com el conseller i el Departament d'Interior actua
com sempre havien fet. Fa la sensació que Miquel Buch ha tingut un gran mestre en Felip Puig i que sap perfectament quines són les vies per perseguir la dissidència política i per perseguir el dret a protesta. A dia d'avui hem vist com Mossos d'Esquadra, sota les ordres de Miquel Buch, persegueix el moviment popular per l'autodeterminació i l'antifeixisme, i creiem que és vergonyant. Per totes aquestes qüestions, insistim, la CUP no participarà de consolidar aquest govern, de consolidar les majories parlamentàries que suposadament haurien d'estar avançant en la construcció de sobiranies i en la ruptura de l'Estat espanyol. El projecte polític que se'ns presenta, que hem pogut analitzar, insisteixo, durant molt de temps i amb molta paciència, està ple de retòrica republicana i de retòrica progressista, però a l'hora de la veritat s'acata i es consolida la política de retallades i de privatitzacions. Davant d'aquesta realitat tan aplastant, la CUP, per coherència, no estarà al costat ni consolidarà aquests espais institucionals que van en reculada i, com ja hem dit, en una legislatura que podríem afirmar que està tocada de mort. Sense més, si teniu algun dubte. Sí, perdoni, vostès sempre estan a favor de la desobediència, però de fet vostès també acaten l'alcaldessa de Berga. Quina pregunta tan sorprenent, faig broma. Ho hem explicat moltes vegades. L'alcaldessa Berga Montse Venturós, conjuntament amb tots els partits del plenari, amb el teixit associatiu de Berga, amb la ciutat de Berga, han teixit una estratègia desobedient que ha culminat amb una sentència i conjuntament han decidit en cada moment quina era la millor acció. La qüestió important que calia, que està en el centre d'aquest conflicte amb l'Estat espanyol, és la voluntat del poble de Berga, de la ciutat de Berga, de tenir una estelada penjada en el seu ajuntament. L'estelada està penjada en el seu ajuntament, l'alcaldessa de Berga, la Montse Venturós, i tot el municipi el que han fet ha estat mantenir aquesta voluntat popular a través d'una estratègia de desobediència civil, de no acatament, no va assistir. Es va negar primer a retirar l'estelada, segon, no va assistir a les citacions a declarar, inclús va ser detinguda, i a dia d'avui Montse Venturós, el municipi de Berga, el que fa és obrir un front que entenem que ha de ser exemplar i que cal explorar quines són les vies que ens dona per de desobediència i de no acatament, i per tant d'obrir un front a l'Estat espanyol, perquè a dia d'avui la cadira d'alcalde o alcaldessa de la ciutat de Berga no hi ha ningú, i tots els grups municipals hi han participat. I això ha estat fruit d'un treball de formigueta, per dir-ho d'alguna manera, d'un treball rigorós, d'un treball unitari, en un moment en què la unitat d'acció ha estat importantíssima i el consens de tothom per mantenir Montse Venturós com a alcaldessa política de Berga i per restar amatents per veure quina és la resposta de l'Estat espanyol davant d'un front de confrontació que el que implica principalment és mantenir el pols amb l'Estat espanyol que pretén dictar quina és la sobirania dels pobles. Entre cometes, això ho diuen vostès. Efectivament, i va fer una declaració, entenem que exemplar, i que també apunta unes vies importants de cara al judici, a l'autodeterminació que es durà a terme contra els presos polítics catalans, en què es fa una defensa política conscient de cada un dels actes. Aquesta entenem que és la via, i de fet desitgem que en els judicis contra el poble català i en els judicis contra el dret a l'autodeterminació es faci una defensa en aquest sentit, una defensa política que permeti assenyalar la demofòbia de l'Estat espanyol i el caràcter i la naturalesa repressora d'aquest estat. Sobre aquestes tres preguntes que dèieu que us fareu per decidir si no participeu en comissions o plens, m'agradaria saber si demà, per tant, ja participareu en aquest ple, i si és en quins punts, si és sessió de control o en els debats de mocions o totalitat, o si no és en aquest ple, en quin punt arribarà la concreció de no participar? Si ja heu debatut en alguna comissió específica o quan es produiria això?
Primer de tot, dir-vos que tots els acords que arribem en aquest cap de setmana al Consell Polític Més Grup d'Acció Parlamentària que vam celebrar a Palamós incorporava el compromís d'aterrar i concretar la forma en què durem a terme aquesta no col·laboració amb el govern i no col·laboració perdoneu, amb els grups que hi donen suport i que això ho farem en el proper Consell Polític que es celebra a Perpinyà. Ara mateix, de cara en el ple de la setmana que ve i el que hi ha d'aquí 15 dies, el que farem és prioritzar aquests temes, participarem d'alguns punts, d'altres no, i haurem d'anar concretant la forma, el discurs en què expressem i posem en evidència la nostra disconformitat amb la manca de sobirania del Parlament i amb la reculada en relació a les polítiques que fa el govern. Llavors, falta concreció en aquest sentit i ho irem desgranant en les properes setmanes. No és una qüestió que de cop canviarà directament la dinàmica, però sí que a partir de demà ja hi haurà algunes diferències de com el grup parlamentari de la CUP Crida Constituent ha participat dels plens en l'última legislatura. Hi ha un tema que diguéssim que podria encaixar en aquesta idea de temes de la sobirania del Parlament de Catalunya, que és la renovació dels membres de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Va haver-hi un compromís de que això se fes en el segon ple de ordinari per entendre'ns. Això no s'ha fet. A què atribuïu vosaltres el fet de que això no pugui terme i si us obriu a fer algun tipus de negociació respecte a això? Bé, de fet, aquest tema, com coneixeu bé de lluny, la CUP hem insistit molt, sempre que hem parlat de mitjans públics, en la necessitat d'escollir la governança dels mitjans públics de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals amb majories àmplies en el si del Parlament, que no responguin a una lògica partidista i que, per tant, participem de democratitzar els mitjans públics. A més, nosaltres pensem i som partidaris que els treballadors i les treballadores dels mitjans públics haurien de participar de la governança de la Corpo. Això d'una banda, aquest és el nostre posicionament i de fet sempre l'hem expressat i una possible modificació de la llei amb l'urgència que hi ha sobre la governança dels mitjans, nosaltres mantindrem aquesta postura. De fet, em preguntaves a què pot respondre que encara no s'hagi fet. La legislatura passada es va acabar amb un acord de consens sobre la modificació que regula com s'escull els membres de la direcció del Consell de Direcció de la Corpo i es va deixar en un calaix. Nosaltres creiem que això respon realment al que dèiem abans, a una lògica de fer política o una lògica de la vella política i que respon a un acord de govern entre els dos partits que han format govern, bàsicament de repartiment de cadires i repartiment del poder. Si anéssim desgranant cada una de les àrees en què s'han repartit les cadires, els sous i el poder, podríem veure que segurament aquest govern i aquests partits han prioritzat la lògica del repartiment de cadires a la lògica de les necessitats que té el país i en aquest cas no han prioritzat la democratització i les millores que podria tenir la governança de la televisió i de la ràdio públiques. Alguna pregunta més? Això els... Doncs a mi. Fes-me les preguntes concretes que vulguis, si et sembla bé. Va. Un moment, que arriba en Quico, que té una pregunta en català. Et sap greu? Gràcies. Perdona, disculpa, és que no sé si m'he perdut els tres primers minuts. Sobre la presentació d'avui del Consell, no sé què més, de debat constituent, m'agradaria saber la vostra opinió, perquè de fet, en principi, és una iniciativa que està basada en una reclamació gairebé, diria que històrica, per part de la CUP, ja que ve de la legislatura passada. Ens podeu fer 5 cèntims de com veieu la constitució d'aquest Consell, si esteu d'acord més o menys de la manera que s'ha presentat i el que s'ha explicat què faria, o no s'ha explicat què faria. Bé, em sembla que la forma en què sí, que feies la pregunta, que tampoc sabem ben bé ni com es diu, crec que dona moltes pistes sobre, com ho diria, sobre la inconsistència d'aquesta proposta.
La CUP Crida Constituent, ho he dit abans, hem participat d'imaginar-nos com voldríem un procés constituent vinculant, fet des de la base, fet a través de la participació ciutadana, dels moviments, de les entitats organitzades, i entenem que això s'haurà de dur a terme en algun moment. Però el que no podem participar ni podem avalar és de fer espais que vulguin... Que puguin desgastar un projecte tan important i tan rigorós com pot ser un procés constituent, i que creiem que no val la pena posar expectatives en quelcom que realment no pugui avançar realment pel que és. Ens preocupa que quelcom tan important i seriós es pugui convertir en una de les tantes iniciatives en el pla simbòlic, però que no vagi acompanyada de cap element de desobediència civil i que pugui obrir un nou front a l'Estat. I especialment i més important, el que veiem és que qualsevol proposta de procés constituent ha d'anar acompanyada, com també amb el Consell de la República, per exemple, d'una fase prèvia de culminar la ruptura amb l'Estat espanyol. I diem, si el que estem veient és una estratègia de reculada i d'acatament, no estem veient una estratègia de ruptura i de confrontació amb l'Estat. Per tant, qualsevol espai de debat o qualsevol espai que tingui un alt contingut simbòlic en lògica de república o en lògica de procés constituent, per exemple, no tindrà cap sentit si no culminem la fase anterior destituent per poder realment obrir un procés constituent real. Digues en castellà, sí. Por un lado es la valoración de este foro que se ha presentado hoy. Después el del Consejo de la República decía que no responde, que no tiene coherencia ni parece creíble que se quiera abrir un pulso con el Estado. Es decir, el foro, Consejo de la República, y después cómo será visible que no van a participar de consolidar este gobierno ligado con las tres preguntas que dice que a partir de ahora se van a hacer. De acuerdo. En la lógica del análisis que hacemos desde la CUP Crida Constituent, después de culminar un proceso de debate asambleario que comenzó en septiembre con la celebración de asambleas abiertas en todo el territorio, donde podía participar militantes de la CUP y no militantes de la CUP, para escuchar, para hacernos preguntas, acabamos llegando a algunas conclusiones que creemos importantes, que es que el gobierno y los grupos que dan soporte, que dan apoyo al gobierno desde el Parlamento de Cataluña, lo que hacen es acatar las imposiciones del Estado español, acatan el marco de la autonomía, acatan las sentencias de los tribunales, y además lo que hacen es hacer las políticas continuistas que hemos visto en los últimos 40 años, sean hechas por Convergencia y Unión o por el tripartit. Y en ese sentido, nosotros creemos que las capacidades de decidir son limitadísimas y que responden a la lógica de la vieja política, la de los despachos y el repartimiento de sillas. Además, vemos que no hay ninguna intención de mantener el conflicto y el pulso con el Estado español, que se ha demostrado antidemocrático, represor y con una naturaleza o con una mirada hacia el ejercicio de los derechos fundamentales muy retrógrada. En ese sentido, observando cuál es el tipo de política que se ha llevado a cabo en el último año a nivel interior desde el Parlamento de Cataluña y desde el Gobierno de la Generalitat, nosotros creemos que no hay una coherencia con la idea de presentar un Consejo de la República que pueda dar respuesta a esta confrontación con el Estado. No es coherente ni es creíble. Entonces, nosotros desde la CUP Crida Constituent creemos que participar en avalar espacios que generan altas expectativas entre el movimiento republicano no aporta nada, y por tanto nosotros no vamos a participar de este espacio. Finalmente, sobre el Fórum Cívic y Social para el Debate Constituyente, la CUP Crida Constituent
hemos sido partidarios y lo continuamos siendo de poder iniciar un proceso constituyente vinculante, hecho desde abajo, donde participen todos los vecinos y vecinas, las organizaciones y entidades de la sociedad civil catalana. Pero creemos que para iniciar este proceso hace falta culminar el proceso de ruptura con el Estado español, que no pudimos culminar entre el 1 y el 3 de octubre del otoño pasado. Esto es una realidad y pensamos que la ruptura con el Estado español va a ser la única vía que nos pueda abrir las puertas hacia el derecho a la autodeterminación y hacia hacia ejercer todos los derechos que se puedan derivar de este ejercicio. Entonces, sin este proceso de ruptura que pueda realmente continuar manteniendo el pulso con el Estado español, que finalmente lo pueda derrotar y que pueda abrir las puertas al derecho a la autodeterminación, no tiene ningún sentido alimentar expectativas que tienen más de simbólico y de retórico que de real y sólido. Finalmente, me habías preguntado. La concreción sobre la no colaboración y no facilitar la consolidación del gobierno y de las mayorías parlamentarias del Parlament de Catalunya tiene una principal acción, que es que la CUP Crida Constituent no va a participar de la negociación de presupuestos con el Govern de la Generalitat. En este sentido, sería incoherente sentarnos a negociar a través de la estrategia que han decidido impulsar Esquerra Republicana y Junts per Catalunya, que es la de la gestión de la autonomía. Segundo, creemos que es importante hacer un ejercicio de priorización de aquellos temas que podrían llegar a ser importantes en el Parlament, propuestas que puedan venir de otros grupos parlamentarios o que podamos impulsar la CUP, y vamos a hacer un ejercicio de priorización a través de tres preguntas importantes. Detrás de cualquiera de las propuestas que nos puedan llegar, nos vamos a preguntar si hay una lucha transformadora que protagoniza esta propuesta, por tanto que hay un movimiento, una plataforma, un colectivo detrás que impulse cualquiera de las propuestas que nos lleguen. También vamos a preguntarnos si estas propuestas generan una conciencia de cambio y, por tanto, promueven un discurso político ideológico transformador. Y tercero, si estas posibles propuestas tienen consecuencias reales y efectivas para la mayoría popular de la clase trabajadora. Respondiéndonos estas tres preguntas, vamos a decidir en cada caso cuáles son aquellas propuestas de las cuales participamos positivamente, cuáles son aquellas que vamos a participar para poder poner un espejo sobre las limitaciones autonómicas que puedan plantear algunas propuestas y cuáles directamente no vamos a participar en ellas. Aún así, los acuerdos de este fin de semana del Consell Polític y el Grupo de Acción Parlamentaria de la CUP Crida Constituent también incorporaban un compromiso para concretar con mucho más detalle las acciones y el plan de trabajo que vamos a llevar a cabo el subgrupo parlamentario de la CUP Crida Constituent en los próximos meses. Y eso lo vamos a concretar en la próxima asamblea del Consell Polític y Grupo de Acción Parlamentario. ¿Sí? ¿Fins aquí? Va, doncs moltes gràcies. A principis de novembre, crec. No sé la data. És un ordinari. Merci.